Bueno, jo volia preguntar-vos com anomeneu vosaltres a lo que parleu. Quina és la vostra llengua? Home, el lliterà, la fabla, com li vulguis dir, lliterà, xapurreat. Com li dieu vosaltres? Chapurreado. Sí, Es chapurreado. Sí. Bueno, mira, yo soy castellano parlante porque mi madre es de aquí y mi padre de Soria, ¿vale? Siempre he hablado castellano en casa y de los hijos que tengo un hijo y una hija, mi hija habla castellano y mi hijo no. Y luego tengo 2 nietos que viven cerca de Lerida y hablan catalán. Pero bueno, conmigo siempre castellano, ¿eh? Por descontado. Que ya le dice al mayor, la señorita, que es el niño que mejor habla de la clase, el castellano. No por nada en especial, porque yo quiero que sepan ambas cosas. Yo lo que hace 50 años que estoy aquí, pero no soy de aquí. I com és la teua parla? Pues hablar con Angelita hablo en castellano, pero con los hijos y eso igual que Tamarite, que es un chapurreado de catalán y Aragón. De Francha. Ya Francha, es decir, Claro. no hay nada. Es una barreja, pero yo considero que es una barreja del aragonès i el català. Aquests conflictes que hi ha, el tema de la pau, tot això, com ho heu viscut? Bueno, De la Pau. A mi el tema de la pau va ser, o sigui, que uns polítics fiquen nom. Jo crec que això hagués tingut que ser gent experta, potser del llenguatge, lingüistes, no? Que potser haguessin tingut que dir què és el que se parla aquí, no uns polítics. Per a mi va ser una mesura política, més que... No? i si us diuen català? Català no, a jo no m'agrada. Jo trobo molta diferència entre el que parlo jo i el català. Sí que es pareix, però bueno, jo hi trobo diferència. Per exemple, el que parlo jo, el que parles tu, trobes molta diferència? O... Home, jo he notat que no eres d'ací. Notat que no eres d'ací. Que estem de dalt sempre pisa de baix, perquè els de Barcelona se'n foten de Lleida i els de Lleida se'n foten de vosaltres, llavors. Pues sí, així. Perquè en lo català jo també trobo molta diferència el català que es parla a Barcelona, a Lleida o a Girona. Que viva España, amb Ben Mazafón. Oi. Ara mateix acabem de fer la pitjor sort en una carretera rural, que és ficar-nos darrere d'una furgoneta Renault Express blanca, que estan totes en mans de senyors ja octogenaris i que van lentíssims, poc desesperant. Jo crec que això és cultura compartida entre tots els que conduïm per carreteres rurals. El patir octogenaris en furgonetes blanques. De vegades hi ha una variant que és la C15, la Citroën C15, però vaig en general. Oh, per favor. Quasi que pararé un momentet, aprofitaré per a cridar i en lo que jo cride... Ai, senyor, està abuelo. En lo que jo cride este senyor ja se m'haurà perdut de vista i podré conduir normal. Mira, aprofitarem i cridaré a Loli Jimeno, perquè jo crec que ella... Loli Jimeno és de Maella. I suposa no, mos explicarà, mos farà un poquet d'introducció cap al lloc on estem anant. Hola, Emma, què tal? Hola, Loli, com estàs? Pues mira, treballant. Tinc no sé quantes coses per corregir i estic corregint, mira. Loli, tu estàs al capdavant, no sé si com a vicepresidenta, tinc entès, de l'Associació Cultural del Matarranya, d'Escuma. Sí, la vicepresidenta, sí. És una de les entitats emblemàtica i molta implementació, no només a la comarca del Matarranya, sinó a la Franja. Un poquet, des de la vostra perspectiva, com veieu la situació ara mateixa del català? Pues mira, en la introducció que has fet, l'associació té més de 30 anys, se va fundar el 1989 i la nostra és Associació Cultural del Matarranya i és la que té el camp d'actuació al Matarranya i tota la conca del riu, des de Miquerense que s'han desembocat en l'aiximent que és a Bessall. Ara mateix veiem el panorama de molta preocupació per els canvis polítics que han suposat restriccions per les poques subvencions que rebien, per les mesures de restricció pel que fa a l'Acadèmia Aragonesa de la Llengua, per altres actuacions que afecten el nom de la llengua, això per un costat. Per el costat
oficial polític és un panorama complicat. I després internament també és complicat perquè l'associació que t'he dit, que ja té 30 i pico anys, 35 anys, és una associació envellida. Jo soc vicepresidenta, és que abans he estat fent memòria fa 20 anys, i no hi ha relleu. És que és un moment, jo crec, complicat per l'associacionisme en general. És un associacionisme clàssic, en juntes, en actes programats, per a incorporar els joves ho tenim complicat. Com veus la situació actual o de cara ja al futur de la llengua? Perquè sí que és veritat que això també a causa de la diàspora i que la franja havia absorbit la migració, etc. S'havia produït sempre un clima de molt d'ús del català, però ara com està això? Complicat perquè, per això que dius, la despoblació per un costat, després la presència de molts immigrants, i a Maella jo crec que, dades recents, un 25% de la població és immigrant i de procedències molt diverses. I són ara els que és de la nostra escola. Abans sempre hi ha hagut moviments migratoris. Sí que ara ja s'escolaritzen només en castellà i la gent els parla només en castellà, perquè deuen dir pobres, si ja tenen prou per una llengua nova no en ficarem dos. I clar, la llengua que se'ls fica és l'oficial, la de prestigi. I és complicat. I després també això, amb aquest volum de gent de fora, però dels propis s'està produint un trencament de la transmissió familiar de la llengua, per diverses raons. Hi ha un sociòleg que el recomano, Nacho Sorolla, que ho té estudiat en l'objecte de la seva tesi doctoral i fa investigació sobre això. Poca autoestima, una mica d'autoodi en alguns casos, per raons polítiques, en fi, és difícil. I després, entre els que la parlen, hi ha un procés de galleguització. La llengua està fent internament castellana, la van engolint, els xiquets la parlen fatal, però fatal. Com és per a un xiquet o per a un jove en eixa zona estudiar català? Jo no el vaig estudiar perquè a la meva època no hi havia la possibilitat, se va implantar a l'escola més tard, però era curiós de veure una escola en què tot era en castellà, però fora al carrer parlàvem en català. En canvi ara, sí, s'escolaritzen només en castellà, però tenen la possibilitat de, que això va ser una conquesta del primer conseller que va haver a l'autonomia d'Aragó del PSOE, José Bada, hi ha una assignatura optativa en català. Estem en la mateixa situació ara que als finals dels 80, a principis dels 90, que és quan se va implantar l'assignatura. I és una cosa, una anomalia. També tenim els conceptes xapurrià o gent que diu lliterà, coses així. És com, segurament, arrel de la catalanofòbia, però és com una llengua Voldemort. Una part importantíssima del problema està en mencionar-la. És un tabú, ja t'he dit, sobretot per lo que tu dius. Jo crec que són per qüestions polítiques. Hi ha un anticatalanisme visceral que s'ha revifat sobretot en els temps del procés. Jo, que visc a Tarragona, cada volta que hi havia coses del procés, jo un cop de cor, perquè dic a la meva terra van florir les banderes espanyoles i el negacionisme més que mai. No sé, jo cada mes intento explicar, perquè soc filòloga, i llavors, clar, quan ho dic jo, callen, però després tornen a la d'ells. I és una impotència gran, perquè a més no és ja només la inacció, sinó que ara mateix tenim reacció en associacions d'aquest estil que tu dius, els xapurrianistes, que hi ha una associació que és molt forta a Vall de Roures, l'Associació Amics del Xapurriau, després hi ha una altra que és la FACAO, la Federació Aragonesa, ara no me'n recordo, i la plataforma No Hablamos Catalán, que fixa't, és una plataforma en una dominació negativa. És una cosa curiosa. I aquests han estat en els partits polítics que els han volgut rebre, que són PP, PAR i Vox, i bàsicament és que dius, no tenen cap proposta. Simplement la proposta és que no li digues català el que parles. Perquè jo no els he sentit mai dir, farem això en toponímia, farem això a l'escola. Sempre són els mateixos sospitosos habituals. Sí.
I dic, per lo menos deixarem fer, però bueno, són forces negatives que per molt que els digues, pues, allí te fan unes teories paralingüístiques que jo què sé. Loli, t'hauré de tallar perquè a més estic com mal aparcada i moltíssimes gràcies per atendre'm, te deixo que continues corregint i res, jo vaig endinsar-me per ací, per estos pobles i per estes comarques, a veure què m'expliquen. Escolta, pues moltes gràcies per l'atenció, que és això el que mos fa falta. Això a Catalunya sempre parlen de la Catalunya Nord, els francesos, de l'Alguer i de la Franja. Si parlen de l'Alguer, són 4 gats i nosaltres, que som 8 gats, podrien deixar-vos una mica més visibles. Pues anem a reivindicar-vos fort, entonces. Sí, moltes gràcies, Emma. Gràcies, Loli, que vagi molt bé. Adeu. Aragón tiene nueva ley de lenguas apoyada por PP y PAR y con la oposición en contra. El Pleno de las Cortes la ha aprobado hoy en un agrio debate. Desde ahora las lenguas de la zona oriental y pirenaica se llaman la PAO y la PAPI. Para la oposición esto es hacer el ridículo. PP y PAR la defienden por motivos culturales y económicos. Hola, Pep Espluga, veí del Campell, professor a la Universitat Autònoma de Barcelona, que mos reps així al teu poble. Com estàs? Hola, molt bé. Bueno, comencem l'entrevista fent algo que jo crec que se fa poques vegades, que és dir que en realitat eres el segon plat per a parlar d'això, perquè la persona que teníem en ment va rebutjar fer esta entrevista, perquè una vegada va parlar sobre este tema, sobre el català a la Franja, i li van caure tantes hòsties que va dir jo ja no parlo més d'això. Jo crec que és el punt de partida per a començar a un poc desgranar la problemàtica, per dir-lo així, del català a la Franja de Ponent. S'ha de ser una mica inconscient per parlar del català a l'Aragó i realment és un tema incòmode i no m'estranya que us costi trobar algú que en vulgui parlar. Jo m'hi atreveixo perquè ja porto molt temps fent una mica la guerra pel meu compte i també sempre en el mig d'un foc creuat entre diferents bàndols en els que no m'acabo mai de sentir còmode, però com a sociòleg m'interessa molt intentar saber per què una cosa que és tan de sentit comú, que és que hi ha diferents llengües entre les persones d'un mateix territori, és una cosa difícil d'assumir pel sistema polític i també per una sèrie de sectors socials de la comarca. Així diríem que una part important de la problemàtica és la nomenclatura, és el fet de dir-li català a lo que se parle. Sí, això és una de les coses. Bueno, també d'entrada hi ha un cert temor ancestral a la heterogeneïtat lingüística per part del nostre sistema polític des de temps immemorials, segurament. Però, fins i tot en els sectors que veuen que no poden negar que hi ha diferents llengües al mateix temps en el territori, un dels problemes principals és la nomenclatura. I d'aquí que al llarg dels anys s'hagin anat buscant subterfugis i paraules estranyes per tal d'evitar dir que parlem català. Hi ha un estigma amb l'etiqueta de català. Un estigma que veu de la catalanofòbia o que veu de certes tendències ideològiques, diríem, properes a la dreta o fins i tot en alguns sectors d'extrema dreta? Sí, bueno, les dues coses. En el fons, per part de la dreta sempre hi ha hagut aquesta idea de temor davant la diversitat lingüística i especialment en el reconeixement de que a l'Aragó es pot parlar català. No de tota la dreta, hi ha diferents dretes aquí, però també per part de certs sectors d'esquerra, segurament per desconeixement o per com una mena de mal menor, també hi ha hagut una certa reticència a acceptar la terminologia. No tan recentment, els últims temps això va canviar, però històricament costava més. D'alguna manera, per qualsevol partit que volgués governar des de Saragossa, gestionar el tema del català era un avispé en el qual preferien no entrar-hi. Fem un poquet de repàs, has mencionat governar a Saragossa, per tant entenem ostentar el càrrec de presidència i de formar govern a l'Aragó. Un poquet potser el passat més recent de tot este debat el tenim amb la llei de llengües de Marcelino Iglesias. Potser te sembla bé si mos remontem ahir o un poquet abans? No, jo em remuntaria encara a l'any 84. Vale, què passa l'any 84? Bueno, de fet, el 82. L'any 82 es fa l'Estatut d'Autonomia d'Aragó i allà
el tema lingüístic ja resulta difícil d'esquivar, però els que van redactar l'Estatut encara el van aconseguir amortiguar al màxim. I van parlar allà de les modalitats lingüístiques d'Aragón, que merecien un respeto, una cosa així. I respecte i protecció. En termes una mica museístics, és com un patrimoni que s'ha de conservar i protegir i deixar allà inalterat en algun lloc fora de la vida normal. I sense mullar-se en la denominació, les modalitats. Allà va ser el primer error en el que ja no es va aconseguir introduir allà que doncs, a l'Aragó hi havia com a mínim 3 llengües i una era el castellà, l'altra era el català i l'altra l'aragonès. Clar, això l'any 82. L'any 84 hi ha un altre punt d'inflexió i és quan una sèrie d'alcaldes, majoritàriament del PSOE, de diferents pobles de la Franxa, van signar el que s'anomena la Declaració de Mequinensa, en el que van reivindicar o van demanar als seus partits i a les Corts aragoneses i al sistema polític aragonès que integressin la defensa del català de manera més activa. I va ser gràcies a aquesta declaració de Mequinensa quan es va posar en marxa un mecanisme per introduir una assignatura de català a l'escola. Que això ha sigut l'èxit més gran dels moviments pel català a l'escola des dels últims 40 anys. I fins a dia d'avui. Sí, i encara hem anat perdent coses pel camí. Curiosament es va oferir una assignatura de 2 hores setmanals optativa que a tots els llocs on es va oferir la feia tothom. Sí que hi havia una demanda, la gent estava disposada a fer 2 hores més de classe per aquest motiu. I això doncs, va anar augmentant, primer eren uns quants pobles, els signants de la declaració, i després se'n van anar afegint molts altres, i ara es fan no sé quants, però són molts. I de fet hi ha una plantilla de profes de català a l'Aragó. Clar, que també els profes de català es pagava al Ministeri d'Educació. No es pagava la conselleria d'aquí. No. I això, en la segona legislatura d'Aznar, crec que va ser que Aragó va assumir, de fet el govern central va obligar a algunes comunitats autònomes a assumir competències que fins aleshores no les havien interioritzat, van haver d'assumir això. I així va haver una primera crisi de veure qui estava disposat a pagar els profes de català, perquè des del punt de vista d'algú de Saragossa, aliè a tota la pel·lícula, això era una cosa molt marciana, que no tocava. I ja va haver una sèrie de negociacions, però es va aconseguir resoldre la cosa. Segon mandat d'Aznar estem parlant 2000-2004. Sí, per allà era per aquestes dates. I aquí doncs és quan hi ha diferents lleis. Sempre la llei de llengües era una cosa que es reivindicava periòdicament, perquè l'Estatut no deia res i feia falta una llei, i la llei la van fer els socialistes amb Marcelino Iglesias. I va ser una llei així una mica de baix cost, però segurament era el màxim al que podien aspirar en aquell moment. També, vist en retrospectiva, potser va ser una ocasió perduda perquè Marcelino Iglesias era catalanoparlant i havia sigut un dels signants de la declaració de Mequinensa com a alcalde de Bonança, i clar, era algú que podia entendre què és el que estava passant, perquè encara 40 anys després, a dia d'avui, tu vas a Saragossa i ningú entén què és això del català a l'Aragó, perquè no entra dins del cap de ningú de que una cosa que es percep tan aliena i tan externa així de formar part de la comunitat aragonesa. Clar, estem parlant de la llei que impulsa Marcelino, que ja la portava en programa des del començament, però que finalment l'aprova 2 anys abans de finalitzar el seu tercer mandat, que és el 2009. En tot això, Marcelino governa sent soci amb el PAR, amb el Partit Aragonès, que des d'un principi ja no veu amb bons ulls aquesta llei i que sí que durant aquell moment hi ha divergències dins de la pròpia coalició de govern. Sí, el PAR és el partit que ha fet més bandera del anticatalanisme d'alguna manera. Com a mínim, com a aparell de partit. A nivell individual hi ha moltes persones del parc que ho assumeixen amb tranquil·litat, i especialment a la comarca per aquí, per aquesta zona. Però el parc va construir part del seu discurs i de la seva imatge pública com a defensor de l'aragonesitat més integral, i això volia dir excloure tot el que tingués a veure amb el català. Clar, realment jo crec que van veure que hi havia un nínxol de vot i van tirar milles, realment. No sé si tindrien, no sé, certa base ideològica
com per a haver-se postulat tan contraris al reconeixement del català? No, que això guanya vots, o com a mínim que no fa perdre vots, sí que és veritat. Perquè, de fet, jo crec que aquí els partits de Saragossa tenen una certa precaució de no parlar-ne o parlar-ne de manera despectiva del català perquè, com a mínim, per mantindre els vots que ja tenen. Però no sé si en guanyen o no. També, a l'hora d'analitzar les dinàmiques estes aragoneses, de la política aragonesa i la seva relació en les llengües, hauríem de veure també el que passa a Catalunya durant tot aquest període, perquè Catalunya és una força, ja des dels inicis de la transició, té una dinàmica diferent al resta d'Espanya, i això es viu com un greuge. De fet, a l'Aragó hi ha un discurs molt ben articulat, tant des de la dreta com des de l'esquerra, del greuge comparatiu que suposa tot el que passa a Catalunya. I a Catalunya, a més, bona part molt sovint s'actua com si la resta d'Espanya no existís i com si donés igual les conseqüències que puguen tindre els seus actes, que segurament és legítim, però a les zones frontereres com la nostra és allà on les friccions es noten. És allà on Està molt bé notem. perquè estem faltant al respecte a moltes comunitats autònomes en este podcast. És que jo no estic casat amb ningú, més que amb la meva dona, però... No, està bé. S'ha de posar la gent al seu lloc, també. Sí. I entendre el debat que hi ha en la frontera. Claro, una cosa és tota la dinàmica estratègica, electoral i política que hi pot haver, i una altra són els drets civils de les persones, que d'alguna manera el sistema polític ha segrestat el tema lingüístic per usar-lo de manera instrumental, passant pel damunt dels drets de la gent, cosa que és una mica penós. No? De la polèmica en aquell sentit, perquè sí que va tindre revolt als pobles llei de llengües de Marcelinos, segurament per la inclusió del català i per aquest reconeixement legal de la llengua. Passem al següent mandat a la Diputació General d'Aragó, a la DGA, que en aquest cas recau en mans de Luisa Fernanda Rudi del PP, que no aconsegueix tampoc la majoria i pacte amb el PAR, que el PAR ja ho sabem que pacta amb tothom, i se manté la vicepresidència amb un poquet eixa voluntat o eixe compromís electoral del 2011 de derogar la llei de llengües de Marcelino, de fer aquesta modificació legal. Sí, i de fet és la pressió del PAR el que ho embolica tot una mica, perquè el PP igual li valdria més o hagués preferit no parlar de llengües ni res, però el PAR sí que pressiona i d'alguna forma vol reconèixer que dona un reconeixement al bilingüisme o trilingüisme del territori, però no pot reconèixer que una part és català, l'aragonès és una cosa, i és aquí quan s'inventen els acrònims estos de la llengua aragonesa pirenaica, no sé què, de la llengua aragonesa de l'Aragó oriental, llengua aragonesa pròpia de l'Aragó oriental, que tot eren perífrasis per no dir el que eren. I que després això va convertir-se en un element de conya, no? Perquè de fet els acrònims van córrer després molt i... El Lapau i el Lapapip. El Lapau i el Lapapip. I de manera molt interessant, això quan això passa, no sé, era cap al 2015-2016, potser, no, 2013 s'aprova la llei. Sí, el 2013. Doncs cap al 2014 hi ha una revifada de defensa del català a la zona, que era una cosa que havia quasi desaparegut, que era testimonial i residual, i de cop i volta hi ha molta gent jove que se sent ofesa per la forma com el govern d'Aragó està tractant la llengua de la gent, i sobretot pel tema del Lapau. No? I hi va haver 2 o 3 anys de molta reactivació i d'indignació, no? Cosa que jo com a observador, que en aquell moment ja portava 10 o 12 anys fent estudis i tal sobre aquests temes, ens va deixar sorpresos. Va ser una reacció que segurament els que havien redactat la llei no esperaven, però que va servir per reactivar una mica la militància lingüística. Això està bé. Parlàvem de que al text es va recollir la llengua aragonesa pròpia de l'àrea oriental per a referir-se al català, però tradicionalment en la majoria de territoris de la franja s'ha utilitzat una nomenclatura que no és català per a referir-se a la llengua, que és el xapurriau. Què és això del xapurriau? Perquè de fet així t'ho diuen en molta naturalitat. No, així parlem xapurriau. Jo quan era petit, que vam viure uns anys a un poble de Saragossa, i allà primer ens deien los polacos, no?
Però, i el que fèiem Que amistosos també, no? per defensar-nos, la meva mare el diu, no, que parlem xapurreat, no? I diu, vale, així disminuïes una mica la pressió, la crítica que et feien. Perquè, bueno, no eres tan català sí. en aquest moment, claro. I, bueno, pues, també el subterfugi per no dir català, clar. Que, bueno, també a València també passa, o passa en altres llocs, no? El més curiós del xapurreat, al Matarranya li diuen xapurriau. Xapurriau, sí, però ho acaben així. nosaltres li diem xapurreat a la Llitera i la Ribagorça. I és que bueno, tothom sap que és mentira, de fet. Jo vaig fer una sèrie d'entrevistes a gent de bastants pobles de la França, ja fa molts anys, per veure per quin nom li donava cadascú a la seva llengua. I, clar, a l'inici ningú vol reconèixer que és català, però si mantens la conversa durant 3/4 d'hora, una hora, que és el que fèiem en les nostres entrevistes, al final tothom ho reconeixia. El que passa que no es pot dir. Això només ho dius quan ja tens una confiança, quan ja s'ha creat el clima comunicatiu adequat i quan ja saps que no et plouran les hòsties que acostumen a ploure quan algú ho diu de manera inconscient. El més sorprenent de totes formes, és que a dia d'avui encara, especialment a la zona, a l'àrea del Matarranya, hi ha grups actius de defensors del xapurreat, que des de la Llitera ens sorprèn, perquè sí, és una cosa que forma part del passat. Sí que potser hi ha algunes persones concretes que encara això, però són marginals. Però, en canvi, allà, no sé, suposo que és gent que està molt més ben connectada amb els partits polítics de Saragossa o amb el sistema polític en general, perquè tenen presència pública i mediàtica, cosa que als d'ací no li passa. En aquest sentit, també una de les crítiques que faria a tota la gent que ha intentat defensar el català des de la França és que un sector important ho ha fet més de cara a Catalunya que de cara a Aragó. Si hi hagués hagut un grup prou organitzat que pogués infiltrar-se o tindre una influència en els partits de les Corts d'Aragó i en la premsa aragonesa, segurament les coses haguessin anat diferent. Però Aragó es va deixar de banda i tothom ha viscut més de cara a Catalunya. Potser també perquè és més fàcil. Bueno, tu també en certa manera, perquè vius i treballes allà, fas vida allà, al final... No puc criticar ningú perquè jo sóc el primer que ho fa. És difícil. A mi sí que me sorprèn perquè jo vaig estar treballant de periodista al Matarranya i quan estàvem parlant de tota la divisió que generava el tema de l'idioma, a nivell periodístic se li dona el mateix valor a l'hora de treballar testimonis i de recollir fonts d'informació, se li dona el mateix valor a la gent de l'acadèmia i a la gent de, com comentaves, grups del Matarranya que sense cap tipus de base lingüística ni acadèmica de cap mena, són els que parlen del xapurriau. Podríem estar parlant de la FACAO, no? Per exemple, de totes aquestes organitzacions que neguen la unitat de la llengua en aquest aspecte. Jo crec que això pot ser també, no? L'equilibrar uns i altres tampoc ha contribuït a crear un debat sa dins del propi Aragó. Sí, no. De fet, la ciència ha tardat molt en arribar al debat públic. Ara, per sort, hi ha una cosa que l'Acadèmia Aragonesa de la Llengua, que està format per experts científics en lingüística. Tot i això ara els acaben de deixar sense pressupost i sense funcions, quasi. Però bueno, sí que com a mínim hi ha una institució que pot emetre judicis contrastats. Però això és una cosa que de fa molt pocs anys, fa 4 o 5 anys que existís. Durant dècades hem estat parlant com si sempre estéssim inventant la pólvora cada dia, no? Cosa que cansa, al final. També és una estratègia de desgast, això. El donar més veu a gent indocumentada i desinformada perquè diuen allò que li interessa sentir a certs sectors. De fet, tenen moltes pàgines als mitjans més difosos a l'Aragó i a l'Heraldo. A l'Heraldo, per exemple. Sí. Gran amic del català a la Franja, per suposat. Sí, però els de l'Heraldo encara són espavilats perquè de tant en tant hi posen un que més defensor, no? Però sempre acompanyat d'un munt de pàgines en sentit contrari. És senyal de que el lobby del català a l'Aragó no ha funcionat, perquè no hem aconseguit penetrar la pell tan dura el poder real del monstre de l'Aragó. Sí. Parlàvem del discurs que ha instrumentalitzat, per exemple, el PAR a l'hora d'abordar
les llengües, i sí que és cert que no neguen l'existència de les tres, sinó que les volen com aragonitzar, no? Dotar-los d'un aragonesisme o d'un inici aragonès que reconeixen el català d'alguna manera trontollaria, per dir-ho així. M'agradaria ficar-te una compareixença de la diputada que sempre ha portat tot aquest tema a les Corts, que és Maria Herrero, del PAR. Com fa ella l'explicació de per què a l'Aragó no es parla català? També anem a dir que Maria Herrero és una dona de Calanda que en sa vida ha parlat català. Voy a empezar leyendo unas palabras que Pedro IV escribió en 1372 por carta real. Y decía así, que ha de entregar, le pasaré la transcripción, señor presidente, para que conste en las actas. Decía que ha de entregar al seu procurador el llibre suma de les històries traduït a l'aragonès, que farà també traslladar les cròniques dels reis d'Aragó, predecessors seus, i que li enviarà la còpia para que li faci continuar en la gran crònica d'Espanya i, per últim, que li envíe el llibre que li va deixar el rei de França para fer-lo a si mateix traduït al aragonés. ¿Saben, señorías, a qué lengua se refiere Pedro IV, rey de la corona de Aragón, cuando dice el aragonés? A lo que ustedes llaman en esta ley catalán. Como ya dijo a principios del siglo XIX Jerónimo Borao, la lengua de la Cancillería del Reino y la Corona de Aragón fue el aragonés, procedente del lemosí, la lengua de los trovadores provenzales, que ustedes, siguiendo la estela de la Renaissance y de todo el catalanismo posterior, llaman catalán. Pero que nosotros, como Antonio Beltrán, en su libro Aragón y los aragoneses, escrito en 1995, llamamos aragonés. Escoltem aquestes declaracions que són de l'any 2009 durant la tramitació de la llei de Marcelino Iglesias. La que intervé és Maria Herrero del PAR, ho havíem ubicat, és una dona de Calanda, per tant és d'un lloc on no se parla català, ella no parla català, se veu amb certa dificultat per a parlar-lo reproduint el text, i és un poc reflecteix molt bé l'esforç i l'esperit del PAR de voler dotar de la màxima aragonesitat possible al que es parla, ja li diu, a la llengua oriental, a l'aragonès que li diu que es parla a la franja. Un poc seria este discurs, no negar l'existència de la llengua, sinó desvincular-la del català. Sí, que, a més, tampoc és tan difícil perquè són llengües de transició. De fet, no és que en la major part de la franja del Campell cap a dalt no se sap mai o no està... Cada lloc té un percentatge més d'aragonès o menys de català i a més és fluctuant. Les isoglosses no coincideixen en cap frontera administrativa ni municipal ni res. I això fa difícil a vegades dir què és el que parla cadascú. Ho fa difícil si no hi ha algú que ho hagi estudiat, perquè per sort des de fa 100 anys també ja tenim tota una sèrie d'estudis filològics i sociolingüístics que tenen definits quins són els municipis on això passa, on hi ha més proporció de català i on hi ha més proporció d'aragonès. Al ser també una variant dialectal sensiblement diferent de l'estàndard de Barcelona i especialment de Girona o del català oriental, això encara ajuda més a fer malabarismes amb la terminologia. De totes formes, el que és interessant del PAR és que no nega la realitat bilingüe o trilingüe, simplement la intenta camuflar o fer que sigui aragonesa. Però, com a mínim, es reconeix que hi ha una gent allà que parla una altra llengua. I si tenim en compte que la pròpia Constitució espanyola ja té un article que diu que les llengües que es parlen al territori espanyol han de ser cooficials als llocs on es parlin, doncs si ja fins el sistema polític ha definit que hi ha diferents llengües, haurien de ser cooficials, cosa que no ho són ni se n'espera, de fet. Ja, si l'Aragó, el problema, una de les situacions és que no s'espera que les llengües siguin cooficials. Quin és l'horitzó que plantegeu en un govern ara mateix en mans del PP i de Vox a nivell autonòmic? Ara mateix
Ja no sé si hi ha massa diferència amb l'Amban en aquest sentit. Sí, bueno, el govern de l'Amban, al final, el propi Lamban no. Ell es mostrava com una persona refractària al català i a tot això. Però en el seu govern és el primer govern en el que hi va haver una Direcció General de Política Lingüística que ha estat uns quants anys fent moltes activitats. I és la primera vegada en la que la gent ha pogut percebre des del territori que les institucions s'ho creuen i que acompanyen el procés, no? Cosa que ha sigut inèdit, perquè no... A nivell polític això estava en mans de Junta? De Junta, sí. Clar, això ha passat perquè la Junta és qui portava això. Però en un govern de l'Amban, que clar, cada vegada que l'Amban parlava, dius, però aquest home de què va, no? Però, clar, si feies una crítica al govern, tenies allà la Junta que estava fent una altra cosa i al final no sabem si és que s'havien repartit els papers del poli bo i el poli dolent o jo què sé, però els últims, aquesta legislatura de l'Amban, no sé si ha sigut una o dos, però és la primera vegada en la que, o una de les poques vegades en la que les institucions aragoneses s'han mostrat simbòlicament a favor d'això, cosa que és un dels elements que contribuís a desarticular aquests discursos més alternatius. No? També una de les coses que passava en la llei del PP i el PAR era que al final deixava en mans de cada municipi el decidir quina llengua parlaven. Cosa que es va convertir en una cosa molt curiosa perquè cada ple municipal podia decidir i a partir d'estí s'esperava que cadascú faria les seues normes ortogràfiques, les seues normes gramaticals, etc. Però al final això tot era tan inverosímil que va caure pel seu propi pes. De fet, quan va guanyar després el PSOE no va haver ni de modificar la llei perquè no s'ho creien ni els que ho havien estat impulsant. De totes formes, també en termes de futur, de present i de futur, jo el que veig més preocupant és també la dimissió general de bona part de la població de la Franja. Ja hi ha una idea de batalla perduda. I això, de fet, ja el Nacho Sorolla, quan va fer la seva tesi, ja va detectar que als instituts de la Llitera els estudiants parlaven en castellà a totes hores i que la transmissió dels pares als fills havia deixat de ser efectiva. I si això ajuntem que, de fet, la joventut de la zona el que fa és anar a estudiar fora i no tornar, i és substituïda per gent que treballa a les granges, als camps, al matadero de Binefa, etc., que ve d'altres països, són subsaharians o dels països de l'est, com a molt parlen castellà però no parlaran mai català. Tenim una desaparició en directe del català de la zona. Quan te referies a batalla perduda, t'estaves referint a això, a la falta de transmissió generacional, de pèrdua de vida quotidiana, perquè sí que és veritat, a l'Aragó la llengua està sempre molt viva, però era a nivell quotidià, no era a nivell oficial. És aquesta pèrdua la que s'està produint ara. Exacte. En el cas de la Franja, el problema és això, que la transmissió intergeneracional, jo crec, que de quan els pares i les mares, no tots, evidentment, però una gran majoria, han decidit que no cal que els seus fills aprenguin català. Sí que continuen fent l'assignatura de català, això sí, perquè pot ser útil per al futur professional a Catalunya. Però reivindicar el català a l'Aragó continua sent vist un obstacle i una incomoditat i una cosa que li farà la vida més difícil al teu fill. I això vol dir que la pressió contínua en contra del català ha tingut èxit, d'alguna manera. Per tant, tenim un estat que ens està fallant en el respecte d'una sèrie de drets civils com el respecte a la llengua que parles. M'agrada molt tancar en això, en la responsabilitat última també de les administracions a l'hora de no intervenir pels drets civils en aquest cas la població que viu ací. Pep, moltíssimes gràcies per haver-nos acollit ací al Campell i nosaltres seguim de ruta i seguim coneixent quina és la llengua que es parla ací i quina és la seva realitat. Doncs molt bon viatge i que vagi molt bé. Fins a la propera. Atención, está usted repostando diésel. La espolsadeta. Muchas gracias. Buen viaje.
Hola, Nacho Sorolla. Estàs arreu com la Mare de Déu. Vinc ara de fer unes entrevistes perquè estic gravant un podcast sobre la llei de llengües, estic per ací per la teua zona, i tothom en qui he parlat, evidentment, m'ha mencionat el sociolingüista per excel·lència de la franja, que eres tu. Escolta'm una cosa, te volia preguntar perquè ja estic d'eixida, me n'estic baixant ja cap al País Valencià i volia acomiadar el podcast en tu. Tu me pots parlar un poquet breument, com si anar mencionant breument els rifirrafes que has tingut en els estimats de la FACAO? Vinga, moltes gràcies, que vagi bé, adeu. Com te va la marxa? Suposo que avui no hem de parlar de dades sociolingüístiques ni de la situació del català a la franja, sinó de la part més de premsa rosa de tots aquests moviments. Parlem de ja fa bastants anys, és a dir, l'origen segurament que ja fa pràcticament 25 anys. En aquell moment no fa molt que ha nascut la FACAO, Federació d'Associacions Culturals de l'Aragó Oriental, que defensa que a la franja es parla aragonès oriental o orient aragonès i per tant que no es parla català, sinó que als canvis d'administració de província hi ha un canvi també de llengua que no té cap relació en els pobles veïns catalanoparlants i que és un dialecte de la llengua aragonesa, que és una llengua que existeix i que es parla a la part del Pirineu. Aquestes associacions tenen cert moviment a les comarques centrals de la franja en aquell moment, sobretot a la Llitera, però també a Fraga. Això fa 25 anys en què bàsicament estaven aquests moviments, hi havia uns fòrums que van anar canviant de nom, etc, però hi havia usuaris bastant habituals en aquests fòrums en què es parlava sobre la FACAO, sobre el català a la franja, sobre imposicions, etc. I a partir d'això van haver unes denúncies de la FACAO cap a 3 persones, Artur Quintana, Manel Riu i jo, que en aquell moment estava estudiant la carrera, i les denúncies eren per via penal, és a dir, no civil, sinó per via penal, i eren per una qüestió d'honor. Crec que era una llei que es va fer durant el franquisme que parlava del dret a l'honor, és a dir, per via penal ens denunciaven perquè diem que es relacionaven en els grups d'extrema dreta, per exemple, és a dir, no diem que foren ells feixistes, però sí que es relacionaven en els grups d'acció valencianista, tenien presència crec que era democràcia nacional a les seves manifestacions i això deien que d'alguna forma perjudicava el seu honor. Aquestes denúncies segurament que les fem per via penal perquè així no havien de pagar costes si les perdien, que era el més possible que podia passar, que perdien el judici, però no es podien fer pagar als advocats de la part que guanyaren, i va tindre com a conseqüència el que tu comentes d'estar a calabós. Bàsicament van posar una denúncia inicialment que ens va cridar el jutge allà oralment per veure si es podia resoldre abans d'entrar a judici. De fet, va considerar que no podia evolucionar aquesta denúncia, i el dia que estàvem a Fraga segur que hi havia una altra denúncia al jutjat de Montsó, i allà, com que teòricament la Guàrdia Civil va dir que no em podia trobar, van aparèixer al jutjat de Fraga i em van agarrar al quartel de la Guàrdia Civil de Fraga perquè suposadament no em podien trobar. Evidentment, sabent d'on soc, és molt fàcil de trobar on estic, és a dir, crides a l'Ajuntament, preguntes per les persones que em coneixen i fàcilment poden trobar la forma de contactar. En tot cas, crec que era una estratagema per poder detindre, i van dir que no sabien si podrien contactar en el jutge, que podia declarar allà al quartel i resoldre el tema i no tindre que potser passar la nit allà. Vaig dir que no declararia, especialment perquè el meu advocat, abans de que m'agarraren, que no sabia què estava passant, va dir que no declarara res, que és una de les recomanacions que faig si alguna vegada tenim alguna companyia
complicació d'aquest tipus. No declareu davant de la Guàrdia Civil perquè bàsicament tot allò que diràs en aquell moment no saps com s'interpretarà i per tant més val pensar què és el que estàs explicant i com ho estàs explicant. Evidentment no teníem res que amagar, de totes maneres no vaig declarar res. I finalment això, vull dir que després d'una hora o dos allà al quartel de la Guàrdia Civil vaig poder eixir i va quedar resolt. Però aquestes són de les històries que van lligades una mica en la sociolingüística o en la llengua a la franja. Com a conseqüència, tot això va acabar en què la denúncia de Monzó també va ser arxivada i els únics que van eixir perdent van ser un testimoni de la pròpia FACAO que van cridar a declarar, no es va presentar al jutjat i li van posar una multa per no presentar-se al judici que posaven els seus companys de la FACAO. Per tant, algunes vegades sabeu que fins i tot totes aquestes històries acaben bé.